Podcast, som el Celler Finca Parera i us convidem aquest VR 2020 a fer un parell d'accions diferents. Una que farem amb el Xavi de Calfero i altres cellers, que serà un tast virtual on cadascú de nosaltres portarà un vi, en aquest cas Celler Finca Parera ficarà el sassó, i el Xavi de Calfero farà un tast virtual durant el dissabte 16 de maig. Després, durant tot el dia, nosaltres aquí, físicament, en el poble de Sant Llorenç d'Hortons, us convidem a que vingueu a tastar els vins de l'anyada nova, tant el blanc com el negre 2019, els vins joves d'aquesta anyada. Us convidem gratuïtament a una copa i estarem oberts tot el dia. D'aquesta manera podrem atendre'ls mica en mica, complint les normes del Covid-19 i reinaugurant una miqueta aquesta agrobotiga, on, per exemple, la fruita temporada que ens ha arribat des de Finca Parera són les cireres. O sigui que també podeu venir a comprar cireres fresques i a brindar una mica per aquestes coses.